A la segona federació, l'Espanyol B pren el liderat al Teruel amb la victòria d'aquest cap de setmana a Saragossa. Gol d'Abde a l'Equador de la primera meitat per lligar els 3 punts pel filial blanc i blau. El Terrassa va amb la fletxeta verda i s'acosta a la zona de privilegi. 3 victòries en 4 partits per als agarencs, que comencen a trobar-se còmodes a Can Anglada. Inici elèctric dels dos equips. El Barito posava el primer amb l'avantatge per als alacantins, però Carlos i Lucas donaven la volta al marcador entre el 8 i l'11 del primer temps. Sentenciava el Terrassa amb el gol al 46, obra de Garzón. El Lleida cau en picat, immers en una dinàmica negativa, 5 partits sense guanyar i doble càstig amb la derrota contra l'Alzira, que els fa caure en descens amb gol de Maranya. En zona vermella també continua l'Olot. Els de Jonathan Risueño van veure com el filial del Zaragoza s'enduia els 3 punts al municipal amb gols de Naranjo i Conte. La diana de Sebas Coris al límit del temps reglamentari seria insuficient.